Bon dia, per dir alguna cosa, no? Està plovent, volia així al terrat, no sé, connectar-me amb la gent un poc i fer un vida social, encara que sigui virtual, però s'ha posat a ploure i m'he quedat així al balcó que hi ha un poc més de receret. Que dur s'està fent això, la primera setmana encara tira que vas, com coincidien que eren festes i que no era horari lectiu, tu vas agarrar més reixina de comboi, però la veritat és que és dur i pesat, i encara sort que jo puc dedicar-me molta part del meu temps a fer treball per internet, a tramitar coses que tinc pendents, a escriure, a fer faena, però hi haurà molta gent que estarà en casa pujant-se per les parets. Damunt, si tens xiquets en casa, pues ja saps el que és, no? I mireu quina papamba s'està posant de senador, no? Tant de dies a casa, tant de cuina, tant de relaxació, passa la factura. Imagina que quan passa tot això tots a posar-nos una vegada a patir fam, no? Que és el que es toca fer durant la resta de l'any. Bé, simplement estava pensant també com estarem tant de temps a Xina, fer algun tipus de quedada, no? Podem quedar a les 10 o a les 11, fer un caferet, encara que sigui virtual, i parlar i comentar coses, per a fer-lo un poc més lleuger, no? També era un poc el donar el suport a tota la gent que està deixant-se la pell aquests dies, especialment la gent de la sanitat. Recordeu, no?, com ara és que ara s'omple la boca de que es pareixen insuficients les mesures que estan fent-se a nivell de sanitat. Són els que apostaven i continuen apostant, de veritat, en fer de la sanitat un negoci per als que se la puguen pagar, i és que no un tipus d'assistència precària. Ara ho veureu als Estats Units, on funciona això, qui té una assegurança té sanitat i qui no la té a morir-se. Veureu ara les xifres de la gent petant i el que suposarà això d'impacte per a moltíssima gent, no? Per tant, el millor tresor que tenim és la sanitat pública, ho estem demostrant ara, i el que tenim que fer és posar-la en valor. I una reflexió: recordeu que bona part dels funcionaris estan en mútues privades, doncs tots els recursos públics a la sanitat pública, que no és un privilegi estar en una mútua, és una anomalia simplement. I el que tenim que fer és tindre la millor sanitat, que ja ho diuen, no?, que tenim una de les millors sanitats del món, demostrar-ho, en volcar-nos tots i totes en ella. També donar el suport a la gent que també està treballant per a nosaltres, la gent que està al camp, ens oblidem d'ells, però estan contínuament treballant, i s'imagina que avui plovent hi haurà gent que estarà igual a Xina banyant-se i intentant sobreviure econòmicament, per també que a nosaltres no ens falti res. Si ara passes pel carrer perquè tens que anar a fer una compra, veuràs repartidors de paqueteria, veuràs gent de correus que a pesar de l'emergència que estem vivint no tenen cap tipus de mesura de seguretat, no se s'ha reduït l'horari, continuen en les mateixes obligacions, i tocaria pensar un poquet en ells, no? També la gent que està en les tendes, en els supermercats, en les carnisseries, en les pescaderies, en les verduleries. Aquesta gent també un fort aplaudiment, perquè imagineu el que és, no?, i està exposat tot el dia al contagi, no? Hi ha moltíssima gent que està treballant, que està fent que això tiri endavant, i se mereix tot el nostre reconeixement. També la gent que malauradament ho està passant pitjor, no? Hi ha autònoms que no tenen cap tipus d'ingrés, o inclús han tingut pèrdues després d'anul·lar-se les festes. Nosaltres venim exigint-lo, venim exigint que aquesta gent, els autònoms, se'ls suspenga, no? Perquè una suspensió vol dir que després s'aplicaria, no? Se'ls perdona, se'ls condona, se'ls elimina les cotitzacions, les aportacions que tinguin que fer durant aquesta temporada, perquè recordem, és gent que ho està passant mal. El tema dels lloguers, hi ha gent que si no treballa no té cap tipus d'ingrés, no podrà pagar els lloguers del seu comerç, de sa casa, tocaria posar mesures, perquè al fi i al cap el que estem parlant és d'això, és una gran xarxa, no? Que el moment que algú es cau arrossega darrere a molta gent, i el que estem demanant al govern és mesures perquè els diners de tots i totes puguen anar realment a que ningú s'ho passi més mal del que ho està passant, no? Seria el moment, ho hem dit també moltes vegades, d'aixòs diners públics, 64.000 milions d'euros que van destinar a rescatar a la banca, exigir que tornen, perquè si tu deixes els diners
i aquests diners tenen que tornar. Han passat, des del 2012 han passat molts anys, la banca ha tingut beneficis, s'han dedicat inclús a invertir en la venda d'armes, ara tocaria que aquests diners tornaren als seus propietaris, que és la gent, no? I al fi al cap això, el que té que fer un govern és administrar els diners de tots i totes per a que la gent pugui viure de la millor manera possible, que ningú patisca més del que toca, no? Tant sabem que és molt complicat, que el govern segurament ha fet molts errors, tant el govern de l'Estat com els governs autonòmics, però entenem que s'ha fet des de la major bona voluntat possible. Ningú està preparat per el que ha passat i, per tant, nosaltres el que estem fent són crítiques constructives de què tocaria millorar, no? Sobretot això, que ningú se quedi al carrer, que ningú se quedi sense cap tipus de protecció social, que ningú tingui que pagar els plats trencats d'esta crisi o semicrisi que estem vivint, no? Hi ha mesures que no entenem com la primera mesura que ha pres el govern central és una mesura de recentralització, quan després han vist que la sanitat autonòmica, el govern autonòmic que estan acostumbrats a gestionar-ho, no? Molta mesura d'autoritarisme, però després té que ser la Generalitat qui flota un avió per aportar material, té que ser la Generalitat qui destini milions d'euros per a crear hospitals de campanya, i front a això el que fa falta és reclamar-li al govern central, dir, escolteu, que el que teniu que fer en lloc de cops de centralisme és finançar correctament a les comunitats autònomes, finançar els diners nostres, no és que vulguem diners que ens corresponguin, diners nostres a casa nostra per a poder gestionar directament la sanitat. I sobretot una cosa molt important, el tema dels ajuntaments. Recordeu que els ajuntaments són l'administració més propera que existís. Recordeu que els ajuntaments tenen en els bancs milions d'euros d'impostos que han pagat els seus veïns i veïnes que per la llei Montoro no se poden gastar. Seria el moment d'aquest anomenat sostre de despesa que va aplicar de manera injusta el govern de Montoro, retornen als ajuntaments i puguin invertir els diners dels veïns en les necessitats que tenen els veïns. O sigui, hi ha una sèrie de mesures, d'accions que se poden fer, que pensen que s'han de fer, i sobretot això donar molt d'ànim, no? Està clar que ningú ho farà perfecte, però fa falta un poc més de valentia. El que no té cap tipus de sentit és que és en Madrid el principal focus de contagi que té l'estat espanyol. En cap moment s'ha pres la decisió de tancar-ho, i ho hem vist, no? Hem vist a les nostres platges, a les nostres ciutats, als nostres pobles, com durant el cap de setmana, l'anterior i han hagut un riu de gent que ha vingut de Madrid a passar el cap de setmana. Això tenen que ser un poc més valents, i si se tenen que tancar comunitats autònomes, que se tanquen. Simplement, tampoc això no vull que sigui molt llarg. Diu això que dominem, si querem un batidesco, fem un cafè, parlem, encara que sigui per les xarxes, donar-vos molts d'ànims, que d'això tenim que eixir, òbviament, però tenim que eixir i en el xip molt canviat del que té que ser el futur de la nostra societat, de la nostra sanitat, dels nostres serveis socials, de la xarxa entre les persones que hem de teixir. Ànims, que encara queden molts dies per davant, que ho passeu el millor possible, que això passi ràpidament, que la gent pugui superar-ho i que isquem tots més forts i més fortes d'esta. Vinga.